Ep, família, guaiteu, us presentem el tomàquet Monterrosa. Té molta tela, aquest tomàquet, tomàquet Jaume? El tomàquet de tela és espectacular, tant per amanides com per fer farcits. És que és una passada. Guaiteu, tan fàcil com obrir-lo per aquí. Putupum, es buidi una miqueta. I ja ho tenim, això. Perfecte per ficar-hi què? Perquè tonyina... Una ensaladilla, una amanida d'arròs... I tant. Fàcil. Mireu quins tomàquets Monterrosa ja tinc aquí. I ara us ensenyo a fer una amanideta amb aquest tomàquet Monterrosa brutal. Guaiteu, guaiteu, malabars farem amb aquests tomàquets Monterrosa espectaculars. Tal qual, farem una amanida que, bueno, portarà... Ah, no us ho dic. Som-hi, us heu d'esperar. Per la vinagreta, una cullerada de mostassa, una cullerada d'olivada. Si volem, un pèl de mel. A mi m'agrada la mel. Un rajolí de vinagre i el doble d'oli. Vinga, família, cuideu-vos i a fer malabars amb aquests Monterrosa tan espectaculars.